23 plus 1. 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 Doncs arriba el primer partit de la nova bona del Club de la Seva Dinana. Bé, això. Pista, passarem primer, segon, tercer, espera, tot bé, que toc quart, la vinga. Digue'm el nom. Molt de la zona, el Club de la Seva Dinana. A tope, no? Portant aquesta gent de perseguir, a més a més. Va molt ràpid tot. Sempre es decideixen, per molt llargues que siguin les carreres. Endavant, endavant. No ho he vist tant. Enhorabona. Bé, hi ha un quart per arribar. No m'he dit sense cap cosa. Bé, bueno, que si ja s'ha de... I entès mil i mil. Enhorabona, moltes gràcies. Esperem donar la l'any que us anem tractant que vingui dues a les... Hòstia, no. Veo, aquí no se está. No, no, ahora se está. Dir-li al que s'hi ha salut de dir, al qual s'excel·lent el socorrisme, que si en Portia pogués anar a Ciutat, la marreta sorteixen. Per tant, si un poble està per aquí i ens assent, doncs pot passar, doncs pot fer-ho a les Banyoles, perquè aquestes samarretes, el top 5, el top 5, el top 5, el top 5, la passió catalana, doncs que també hi hagi un poc jo a posar-se aquí per signar-nos a les samarretes que sorteixen la secció de salament i socorrisme. Per tant, si volen cuidar, si és possible, doncs que pots passar pel club. També vos recordem que hi hagi un moment de premis, perquè recordem que estan aquí, i per tant, hem felicitat tots aquests nenadors. Jo també el que sí que us demanem a tots és també que tingueu en compte que a partir d'aproximadament d'una horeta en el Club de Cervanyoles es fan lligament de premis. Per tant, tingueu en compte que és bo, és important, és a dir, una manera de poder participar també en aquella lligament de premis encara que així menys regularment poques persones que tinguin que hagin d'estar pendents si arriben o arriben els seus participants, perquè recordem que fins a les dues es trobarà encara en aquesta arribada de la nova. També hem de recordar que en el transcurs del matí s'han disputat tres travessies i en aquest moment es disputa la quarta i la rua. Recordem que pel poc no s'ha arribat a la inscripció màxima, tan sols per 90, aquests 2.350 que es van fer fa doncs 4 anys, el 2011, i per tant el que sí que esperem també és que la gent se continuï participant. Ja estem de proper d'aquest 75. Però està, aquests espíritus de nou en tots els punts que són aquesta travessia. Què ha passat aquest any de diferent dels altres? Aquest any, Quan parlo de la ciutat, penso que el temps de l'any passat i mira si que es feia millorar o si és que tot l'any és que l'any millor. Quan anem a fer el temps de l'any passat respecte a l'any passat.
Molt bé, Roger, enhorabona, podem fer tot una estona perquè et digui que pregui que tingui també bé. Bé, doncs en Roger, jo crec que tenim aquesta transmissió que podria dir des d'aquí, que us acompanyarà l'Anna, que ja ens ha pogut començar amb els aparats amb els trofeus, per tant, sí que us podeu, us recordeu, que el que sí que heu de portar o heu de portar tot el que sigui possible per comprar quin és el primer gran que podem fer tot, la secció de Solans i Bruta està recollint diners, cap diners, que hi ha més fons per treballar aquesta secció. Per tant, sorpresa, també si us feu una butlleta, i ara s'acabarà assignat per les espases que hi ha de la programació. No us arribareu! Què euro no? Pensem, no, no, se'ls treuen allà. Pensem. Seguim. Tira.
No, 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 non streghiamo il chip, ningú treu el chip. Si no streguem els àrbits... Noi, Eo, posa't el chip, sisplau. No, que te'l posis. Que te'l posis, el chip. Digue'l...
Voetbal is jij ook weer aan het winnen van wel. Nog een andere weg. Dan moet je dat voor je kiezen dan zeg. Dan moet je dat voor je kiezen dan zeg. Ale jsem. Jsem určitě měl druhé mezi dovolení. Ale jsem určitě mezi dovolení. Hola. En Jaume Moles, el demanen, sisplau. Jaume Moles. Avancem, avancem. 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 No, no, hi ha els dos problemes. No, no, el xip aquí no, Avancem, avancem. Dos aplaudiments per tots aquests nedadors masculins que van arribant a la darrera travessia d'aquest matí. Recordar que també s'ha fet la travessia menor, la del trofeu Dolors Feixas i la travessia femenina durant tot el matí. Oye, el Fede por delante nuestro, tío. El Fede por delante nuestro. ¿Qué dice? Vine, vine, vine. Que suena, que no. Podem seguir els altres. Seguim, seguim. No, no, ja no trauran més el treball. Seguim, seguim. Sí. Home, som-hi. Som-hi.
contigo. Repítela, repítela, apórtese la mano. Sí, un feo, ¿eh? Paso, ¿eh? Paso, ¿eh? Aquí está, ¿eh? No, seguimos. No, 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 no. Seguimos, seguimos. Seguimos, seguimos. Si no os digo Andrés, seguimos. Miguel. No, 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 tú no, tú no. Seguí. Hola. Avancem!
Vale, seguim, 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 seguim. I la Nora Ullastres han sigut els primers en arribar. Seguidament, la travessia femenina a les 11:30. La guanyadora ha sigut la Laura Brenjón i la primera banyolina, Lidoia Martí. Seguidament ha vingut la masculina, que és la que s'està realitzant en aquests moments, i el primer en arribar ha sigut en Pol Gil. I el primer de Banyoles, en Roger Carreró. Un aplaudiment per tots ells. Esperar cap a les dues al Club Natació Banyoles. Ha fet ara la del dret i s'ha arrenyat. Em sembla que són uns altres. Sí, sí que
la portada. Sí, sí, ara ho he vist com estava. Ja l'ha arreglaran, aquesta. Ja la posaran amb les dones. Ja la posaran amb les dones. Ja està arribat. Està escrit el nom del seu cosí, però que no ha anat i l'ha agafat allà i s'ha tirat amb els dones. Amb el temps ja la posaran allà amb les dones. Descalificat i ja està. Posa-li descalificat i ja està. Quin número és? 13-61. 13-61. S'ha agafat el xip del seu cosí, però s'ha tirat amb els dones. Espera. No, no, allò al final de tot. Ei, Miquel, què dius? Sí, he cansat de nedar. No. 49, tio! Eh? 49. Vale, seguim, els altres seguim. El parcel del Club Natació Granollers de 12 anys agrairíem que anés cap al podi del Club Natació Banyoles. Quim, Quim, sí, ja. Celebra't. Celebra't el Club. Sí, sí. Donem-li benvinguda a aquests veterans del Club Natació Banyoles, en Tot i Benal i en Miquel Feixeres. Bona tarda per ells també, veterans del Club Natació Banyoles. Seguim. No, no ho entenc. No ho entenc. Passa el xip per terra, que si no, no et marcarà. No, tu, tu, si no, l'altre, l'altre, perdó. Més, més. Lliga la mà. Passa allà també. Allà també, a la tercera. En aquí, en aquesta. Aquí, aquesta, aquella, aquella, aquella. No, l'altra, l'altra. Ara, aquí. Ha marcat? Sí, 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 ha marcat. No, no, allà al final, pel preu. En Marcel, del Club Natació Granollers, de 12 anys, agrairíem que anés al podi del Club Natació Banyoles. Marcel, del Club Natació Granollers. Toni Bord. Que és d'on hi ha? És de Canet, no? Què? No posa la passió. Ah, no? No. Diu. Com el van per aquí? Un fort aplaudiment per tota la gent que va arribant, perquè aquest senyor és d'Austràlia i ha vingut fins aquí a fer la nostra travessia masculina. Un fort aplaudiment. Aquest ja l'agafo, Xavi. Un segon que li agafaré el xip.
No he baixat a l'hora. Perfecte, no volta. Ai, que no puc fer. Cada any em passa el mateix. Perfecte. Com de l'altre mallet. Collons, per què hem d'estar aquí? Per què no es posen a l'an reclamer? Però el mallet no es posen a l'an reclamer. Jo, ja cardo el cap. Hola. No, al final, el xip del final. Seguim, seguim. Mira, aquí el noi, quin pila d'en tinc, eh? L'any passat ja tenim 50. Hem superat el rècord encara, no? Dos guanyadors amb cremallera, dos guanyadors, tires terapèutiques... Amunt! No és de nou. Vull dir que no hi són? Els primers ja podem tenir aquest any. Ho fem un de tu, saps? Ja he d'anar. A veure el resultat que l'altre costat. Ha dit, diu, quan ja estiguin tots cursos. Endavant, endavant, avancem. Allà al final us trauran el xip. De 44. 14.52. No, qualsevol dia no arribem. 16.42. 16.42.